Saps què és la cancerofòbia o la por de tenir càncer? Soc el Joan, psicòleg de psicologia en càncer, t'ho explico en 3 minuts. La cancerofòbia és la por intensa i irracional que apareix quan davant d'un símptoma pensem que podem tenir un càncer. Irracional vol dir que la persona que la té admet que és una por exagerada respecte a l'amenaça real. La cancerofòbia es pot experimentar de dues maneres diferents, en forma d'evitació o en forma d'obsessió. Quan es fa en forma d'evitació, les persones tenen un símptoma, es preocupen molt per si tenen càncer, però es neguen a anar al metge per por que el metge els confirmi que tenen càncer. És a dir, estan evitant anar al metge per por de confirmar la malaltia. Aquestes persones pateixen, tenen símptomes, es preocupen, però prefereixen aquest dubte abans que anar al metge perquè els confirmi que té la malaltia que tant temen. Aquestes persones també sovint es neguen a parlar de la malaltia per no exposar-s'hi o es neguen a ser a llocs o en ambients on creu que hi pot haver algú que pugui tenir càncer. En canvi, la cancerofòbia que es viu com a obsessió és la de les persones que, davant d'un símptoma que es preocupen, comencen a buscar informació, especialment a internet, de manera obsessiva i repetitiva, per tal de confirmar que tenen la malaltia. Sovint aquestes persones també acaben fent moltes visites al metge, molt freqüents, i fent-se proves mèdiques sovint innecessàries amb la intenció de confirmar que tenen un càncer. El que passa moltes vegades és que la pròpia ansietat genera símptomes que podem pensar que són d'un càncer. Per exemple, la taquicàrdia, la dificultat respiratòria, algunes molèsties, per exemple, en forma de formigueig a les mans o als peus, pensem que són deguts a un càncer. Amb això encara patim més, aquests símptomes augmenten i entrem així en un cercle viciós de símptomes que sovint només estan causats per l'ansietat. I amb tot això, què pots fer? Doncs d'entrada pots relativitzar els símptomes. Sovint els símptomes es deuen a molèsties lleus, dolors posturals, per exemple, dolors musculars, els quals, si pares atenció i t'hi concentres, els fan més intensos del que realment són. També és important, davant d'un símptoma de nova aparició, si dura uns dies, anar al metge, però anar al metge només una vegada. Perquè si el metge confirma que no tens càncer, però tot i això es manté la preocupació, pot ser que estiguem davant d'un principi de cancerofòbia. Si vols ajuda, pots contactar amb mi a través del telèfon, WhatsApp o a través del web de Psicologia en Càncer. Si aquest vídeo t'ha agradat, et convido a seguir-me. Gràcies.